Benvinguts al tutorial de Moodle de l'EBAP. En aquest vídeo aprendràs com accedir i utilitzar la plataforma que t'acompanyarà durant el teu curs de capacitació. Accés a Moodle. Una vegada creat el curs a la plataforma i un cop us haguem matriculat, ja hi podreu accedir. Rebreu un correu electrònic de l'EBAP amb les recomanacions per accedir per primera vegada a la plataforma. Per accedir-hi, heu d'entrar al lloc web ebapenlinea.cai.es. Us recomanem que faceu servir el navegador Mozilla Firefox o Google Chrome. A la pàgina principal, a la part superior dreta, trobareu l'opció Inicia la sessió. Les vostres dades d'accés són les següents: usuari, el número de DNI sense la lletra. Contrasenya, Change Me. Una vegada hàgiu entrat a la plataforma, haureu de canviar la contrasenya inicial i la nova que trieu serà la que haureu d'utilitzar la resta del curs. Navegació per la interfície. Quan inicieu sessió, veureu el vostre nom a la capçalera. Heu d'afegir una foto i editar l'usuari. A l'inici trobareu la llista de cursos als quals estàu admesos. Feu clic per entrar. A l'entrada del curs, és obligatori saludar al fòrum de benvinguda i presentacions. També trobareu altres fòrums útils, com el tauler de notícies o el fòrum de dubtes tècnics. Els continguts del curs estan organitzats en mòduls. En desplegar-los, hi trobareu materials i activitats. El calendari lateral vos permet consultar de manera ràpida les properes activitats. Des de l'opció Calendari complet, accedireu a la vista general amb tots els esdeveniments. Finalment, a la part superior dreta teniu la missatgeria interna, que vos permet comunicar-vos directament amb docents i companys. Només heu de cercar la persona, escriure el missatge i enviar-lo. Materials. Dins cada curs, si desplegueu els mòduls, accedireu als materials didàctics per a l'estudi, PDF o HTML, que podeu descarregar i consultar. També teniu el bloc Activitats, que centralitza recursos i activitats del curs. En el següent apartat, veurem com funcionen les entregues. Lliuraments. En aquest apartat veurem, de manera breu, com lliurar una tasca de tipus tramesa de fitxers. Obriu la tasca des d'Activitats del mòdul. A la capçalera hi trobareu les dates d'obertura i tancament, els intents i l'enunciat. Feu clic a Afegeix la tramesa. Afegiu el fitxer amb Penja un fitxer o arrossegant-lo al quadre. Respecteu la mida i el format indicats. Deseu els canvis per guardar l'esborrany. Quan sigui la versió final, premeu Tramet la tasca i confirmeu amb Continua. L'estat passarà a S'ha tramès per qualificar. Quan el docent la corregeixi, trobareu la nota i els comentaris a Retroacció. Ara veurem com respondre un qüestionari. Des d'Activitats, seleccioneu el qüestionari del mòdul. La portada mostra dates, intents, límit de temps i mètode de qualificació. Feu clic a Contesta al qüestionari i, si hi ha temps limitat, confirmeu amb Inicia l'intent. Es mostrarà el rellotge de compte enrere. Responeu les preguntes i moveu-vos en pàgina següent o amb el bloc de navegació lateral. En acabar, seleccioneu Acaba l'intent i reviseu el resum. Si tot és correcte, premeu Envia-ho tot i acaba per enviar el qüestionari. Un cop enviat, podreu veure la nota. Consultar qualificacions i missatges. Per saber com avançau el curs, podeu consultar les qualificacions en qualsevol moment. Al menú Aquest curs, trieu Qualificacions. A la taula veureu Element de qualificació, activitats, qualificació, nota, gamma, escala i retroacció, comentaris o adjunts. Si feu clic al nom d'una activitat, s'obren els detalls. Per tornar al curs, useu el fil de navegació superior. Per comunicar-vos amb docents i companys, useu la missatgeria interna. Quan teniu missatges nous, la icona de missatgeria es mostra en groc com a avís. Feu clic en l'icona de missatges, seleccioneu la conversa o cercau una persona, escriviu el missatge i envieu-lo. Suport tècnic. Per incidències amb la plataforma, empreu el fòrum de suport tècnic. Entreu al fòrum i creeu un tema nou amb un títol breu i la descripció del problema. Si és possible, adjuntau una captura i indicau navegador i dispositiu. Marcau Subscriu-me per rebre avís quan us responguin.
Per dubtes de contingut, utilitzeu el fòrum del mòdul o la missatgeria. Recordeu que a la portada del curs teniu la guia d'aprenentatge, on podeu revisar amb detall tots els apartats. Si teniu dubtes, feu servir els fòrums o la missatgeria interna. Gràcies per la vostra atenció i bon curs!